una altra de les funcions que té la pantalla tàctil és el climatitzador, que en aquest cas també és automàtic. Cliquem, busquem el termòmetre i el ventilador, cliquem i apareix aquesta pantalla. El primer que haurem de fer és donar-li la temperatura desitjada. Marquem uns 21 graus. I si fixem a la part inferior, veiem que l'automàtic i l'aire condicionat estan activats. Tenen aquesta línia d'aquí, és més gruixuda. A l'estiu, l'aire condicionat que quedi activat, però a l'hivern sempre tinguem present que l'haurem de desactivar. No serà necessari. I de forma automàtica el cotxe es posarà a 21 graus. Està activat l'automàtic. Si en algun moment decidim que volem que l'aire vingui d'alguna posició en concret, tenim aquestes tres icones, el que passa és que l'automàtic es desactiva. Llavors tornem a posar l'automàtic i si volem parar l'aire condicionat el parem. El mateix amb la velocitat. Si desitgem donar-li més o menys velocitat, passarà exactament el mateix que amb les posicions. Desactivarà l'automàtic.